el nostre sistema sanitari i de protecció de la salut està seriosament amenaçat per la disminució del pressupost que s'hi destina i per la intenció dels governs de dretes de privatitzar amb l'excusa de la crisi els serveis sanitaris. La convocatòria d'avui s'emmarca en una sèrie de convocatòries i mobilitzacions a nivell estatal en defensa del model de sanitat pública que fins ara teníem i que estem veient malauradament com s'està desmantellant. Davant propostes de privatització, decrets que qüestionen la universalitat del dret a l'assistència sanitària, retallades també pels treballadors del sector que tenen una incidència directa amb les persones usuàries i amb la qualitat dels serveis, creiem que més que mai els sindicats i les plataformes ciutadanes hem d'estar junts i sortir a defensar un dels pilars de l'estat del benestar dels que estaven més orgullosos fins ara. No podem continuar tratant ni els empleats públics com si fossin mercaderia d'engròs. A mi em sembla que no és de rebut que una vegada més es pretengui solventar el tema de la manera que ho està plantejant el govern, amb una nova retallada de salaris. No podem tratar els ciutadans i les ciutadanes com si no tinguéssim drets. En aquest sentit, jo crec que aquesta nova onada de retallades que ha començat pels empleats públics, però que vol dir serveis públics i que s'estendrà a la resta dels serveis, doncs l'hem d'aturar. Los usuarios, lógicamente, tienen miedo porque tienen inseguridad en acudir a urgencias, tienen inseguridad no porque nosotros no los tratemos bien, sino porque creen que todavía va a haber más recortes y están, como diríamos, temerosos de hacer incluso el gasto. Se ha trasladado al usuario este sentimiento. Se ha visto que paradójicamente hay menos afluencia en los servicios de primaria, pero también menos afluencia en los servicios de urgencia. Y esto es paradójico, esto es porque la gente deja de acudir, piensa que no está suficientemente enfermo para acudir a la prestación. Y esto nos va a llevar que en unos meses, en un año, se verá que la prevención no habrá hecho su uso. No es tracta el dret de la salut, com pretenen els nostres governants avui en dia, de transformar-lo en un objecte de mercat. Som usuaris i ciutadans, volem ser pacients o malalts, no clients d'un sistema sanitari. Si resulta que amb un sistema de salut nacional de salut com el que tenim ara, que és dels millors d'Europa, hi ha un cost molt baix, resulta que encara tenim desigualtats d'esperança de vida en una ciutat com Barcelona a 10 anys, a diferència entre els barris, com ens trobarem si avancem amb les privatitzacions i avancem amb les retallades? Encara hi haurà més desigualtat? No volem una societat desigual. Una societat democràtica i justa necessita igualtat d'oportunitats per tots els ciutadans. Volem un servei de salut públic, d'accés universal, igual per tots i totes les persones, eficient, de qualitat i segur, sense esperes evitables, un autèntic servei nacional de la salut finançat amb els impostos, basat en la progressivitat fiscal aplicada a la riquesa, no classista, no sexista i no racista. Defensem dotacions de plantilles suficients i amb condicions professionals i de treball dignes per garantir l'eficàcia i la qualitat del servei.